La festa de la Mare de Déu del Carme es tanca amb un èxit de participació. Fins a una quarantena de barques pesqueres i esportives van prendre part de la processó de la Verge que va recórrer la costa aranyenca. La missa va omplir de gent la llotja antiga i centenars d'assistents van gaudir de la música en viu i les sardines a la zona portuària. Una de les organitzadores ha estat Maria Luisa Montes, membre de l'entitat Branca de Dones Ana Sáez, que acabada la processó es va mostrar molt il·lusionada amb els resultats i va desitjar que es continués aquesta línia l'any vinent. Tot i que van faltar les embarcacions pesqueres d'encerclament que feinegen aquests dies a les costes gironines, la participació va estar un èxit. Per Montes, la celebració de la Mare de Déu del Carme és una festa que segueix endavant i es manté al llarg dels anys. No es una tradición que yo, por lo que he visto este año, siga adelante y es cada año más grande. Cada año más grande. Porque yo no pensaba que hubiera podido salir hoy tantísimo barco pequeño, pero tantísimo barco. Porque ya habéis visto la mar y la salida y la entrada de los barcos, la mar es una, ha sido un encaje de olas, de... Es que no lo sé, es lo que yo siento. D'altra banda, Mauricio Pulido, patró de la Confraria de Pescadors de Sant Elm, també va valorar de manera molt positiva la celebració d'aquesta festa. Enguany la processó va comptar amb una quarantena de barques entre embarcacions esportives i pesqueres. Pues ha sido muy bonita porque además han participado en un número importante de embarcaciones. Hemos contado más de 40 embarcaciones, entre embarcaciones pesqueras y deportivas. Esto es lo cual quiere decir que es un éxito, porque tenemos que recordar que la Virgen del Carmen es la patrona de todos los hombres de la mar, de la gente de la mar, sean pescadores, sean marinos profesionales, sean deportistas. Es la gente, la Virgen nos protege a todos, no importa si es por carácter profesional o por deportivo. El recorrido ha sido el tradicional, hemos ido prácticamente hasta la Torre dels Encantats y ahí hemos dado la vuelta y hemos llegado a la entrada del pueblo de Canet. Digamos, hemos pasado a la Virgen por todas las aguas territoriales del municipio de Arenys de Mar. Lido també va voler destacar la participació activa del Club de Rem d'aquesta edició, ja que al matí es va organitzar una regata entre homes i dones i abans de la processó van estar acompanyant la Verge fins a la zona. Després de la processó es va dur a terme la tradicional missa marinera que va omplir de gent la llotja antiga de pescadors. Una vegada acabada es va poder gaudir de música en viu i de la sardinada popular, que va resultar tot un èxit. Des de l'organització s'apunta centenars d'assistents, fet que indica que cada vegada hi ha més implicació a la festa de la Mare de Déu del Carme.